És necessari que una entitat ecologista compri una finca per protegir-la de la urbanització. Fa 30 anys exactes, el GOB ho va fer per preservar una de les finques més emblemàtiques de la Serra de Tramuntana, la Trapa. Ha passat de ser un convent abandonat a un exemple de gestió. De moment s'han restaurat marges i s'ha reforestat amb èxit. Es llaura i es cultiva la terra i s'hi han sembrat arbres fruiters. També s'ha recuperat el sistema hidràulic i el molí de sang. La visiten 15.000 persones l'any, però quan hi arriben aquesta és la impressió. A nosaltres ens passa molta factura, perquè la gent poques vegades te feliciten per la reforestació, o per fruiters, o per manteniment. Més bé te peguen una clotellada dient «i les cases?», quan la responsabilitat no és nostra. El problema és l'edificació. Arreglar-la suposaria més d'1 milió d'euros. Per això es va signar un conveni amb el Consell de Mallorca. A canvi, en faria un refugi i l'inclouria en la ruta de pedra en sec. Va ser el 2001. Avui, l'obra no ha començat. Sempre el GOB ha tingut a l'administració com a company de viatge, una administració que representa en el poble de Mallorca, en els administrats, que finalment són els beneficiaris de la Trapa, en la qual té sentit que tinguem aquest suport, i en la qual jo crec que ells han de participar. Tot i l'estat de les cases, el GOB està molt satisfet amb la feina feta a la Trapa. Fa just 30 anys, 700 persones apostaren pel projecte de Xesc Moll i aportaren 10.000 pessetes per hom. Per agrair la seva col·laboració i la dels voluntaris, el GOB celebra una festa avui al Teatre Xesc Fortesa de Palma.